evidentment era un poema en català perquè tots els poemes que tinc els faig en català, no em vaig parar a pensar que potser això també fos un factor diferencial, que la gent valorés o pitjor o millor, però com a mínim em diferenciés dels altres poetes, que potser dels 10 que érem, literalment jo vaig ser l'única que va recitar en català. Jo vaig tenir una època, jo quan vaig començar a moure'm pels circuits de l'islam, al principi feia els poemes en castellà, una mica perquè tot just comences, tenia jo en aquella època 18-19 anys, veig que literalment tothom qui puja a l'escenari, sigui aquí al CCB o sigui als altres centres culturals de la perifèria on es fa també l'islam, tothom ho fa en castellà i penses, és que s'ha de fer en castellà. I després, quan portes ja un any i mig, te n'adones que en cap lloc està escrit que només puguis participar en castellà. Comences a veure que de tant en tant, com bolets, ve algú que ho fa en català i dius, hòstia, perquè jo mateixa no estic fent els poemes amb la meva llengua i amb la llengua que reivindico, que s'ha de fer cultura i que es pot arribar a la gent i s'ha de reivindicar això, perquè la llengua que pateix disglossi és el català, no el castellà, i dius, ostres, perquè no ho estic fent jo també.